no s'ha lliurat de crítiques, no? Sí, el nou sistema de recollida de la brossa no ha agradat a alguns veïns que fa temps que es manifesten en contra d'aquests sistemes de contenidors digitals. Ara, a Premià de Mar, per llançar la brossa s'ha de fer unes targetes identificatives que el que fan és calcular quantes vegades es llença i en quina fracció es fa. Els contenidors que més penalitzen són els del rebuig o els del plàstic i, per contra, els que més bonifiquen són l'orgànica o, per exemple, el paper i el cartró. Això vol dir que la taxa de la brossa no és fixa, una part sí, però la resta és variable i beneficia aquelles persones que més reciclen. Els veïns el que creuen és que aquest nou sistema atempta o vulnera els drets fonamentals i que, a més, és discriminatòria, i creuen que hi ha altres maneres per contribuir a un bon reciclatge. El que ens oposem és aquest nou sistema de gestió de residus perquè vol fer servir la intermissió a la vida privada de les persones i, a més, de manera discriminatòria. Això és el que contestem. No contestem la separació ni el reciclatge. Al contrari, voldríem un poble sostenible i no tant segons els interessos de les grans productores de plàstic o d'altres corporacions. Tot i l'oposició d'una part